És de Balaguer, però viu a les Borges Blanques. Avui entrevistarem a Jordi Calvís, un dissenyador gràfic que és també un dels membres més actius de la revista Som Garrigues. Això depèn bastant, quan t'hi dediques professionalment, depèn bastant del client que et toqui. Hi ha gent que té les idees molt clares, evidentment a partir d'aquell moment tu has de jugar molt amb les cartes que et dona ell. A partir d'aquí jo no sé si es pot dir que és dintre de l'àmbit de la cultura. Penso que ho seria quan el client te donés la possibilitat que tu poguessis fer el que volguessis a partir d'allà i aplicar tots els teus coneixements, etc. Se podria dir que després sí, que estaria dintre de l'àmbit de la cultura. Però a vegades, és el que et dic, quan te veu una persona que té molt clar el que vol i diu vull això igual que això i tal, doncs què series? Potser series un plagiador, un aplicador de determinats conceptes culturals de disseny que pot tindre el client. Els apliques i ja està. Això és el que seria el disseny gràfic aplicat a la cultura per mi. El disseny gràfic s'allunya bastant d'altres moviments artístics, culturals, partint de la base que el disseny gràfic ve algú i et demana que facis alguna cosa. Jo parlo des del punt de vista professional ara mateix. A un artista se li poden encarregar obres, però sempre té una certa llibertat. El disseny gràfic intervenen molts altres factors, a part de que entris i veguis un disseny que estigui ben fet i digues que xulo i me'n vaig cap a casa. Hi ha un producte darrere, s'ha de vendre una història, s'ha de vendre una moto. A partir d'aquí t'has d'adaptar bastant a les necessitats que té aquell determinat producte o aquella determinada història que vol vendre determinada persona. Per tant, el marge de maniobra ja no és el mateix, que si et diuen pinta'm un quadre d'allò o fes-me una escultura per a aquella plaça, crec que varia bastant. Internet és un dels mitjans de comunicació més potents que hi ha actualment al món a nivell social. És la possibilitat, cada vegada més, de que qualsevol persona pugui fer arribar la seva veu a qualsevol racó del món, d'una forma ràpida, d'una forma fàcil, d'una forma senzilla i és que bàsicament seria això. És un altaveu brutal avui en dia, a part de la possibilitat que et dona de comunicar amb determinades persones arreu del món, sigui amb correu, sigui amb xats, sigui amb històries. És un altaveu molt potent a nivell individual. Això per mi és internet, és això. Jo crec que és una de les, no sé si vaig llegir fa poc, que a nivell de blogs personals, no sé si està ocupant, la llengua catalana està entre els 10 o 15 primers del món. Això és brutal, és una animalada. Vull dir que el fet que hi hagi un altaveu el que fa és multiplicar molt les inquietuds que pot tindre una determinada cultura, en aquest cas el català, per poder fer sentir. I és un mitjà brutal. A més, inclús te podria dir, en certa manera, anàrquic, perquè tampoc hi ha ningú que estigui mesurant o medint o regulant el fet que hi hagi 100.000 persones o n'hi hagi 1 milió. No existeix això. Per tant, que al final el que queda plasmat és la inquietud individual que pot tindre la gent dins del que seria el marc d'una determinada cultura, en aquest cas la catalana. Està molt bé.